El punt de partida de la composició musical de la peça neix d'un petit procés d'investigació en el que vaig analitzar diferents formes compositives de l'època en què pertanyen els fets de l'obra, més o menys finals del segle XIII, començaments del XIV, i això ho vaig lligar també amb la ideologia de cada un dels personatges. Llavors, a partir de com era cadascun, vaig crear una petita càpsula musical inspirant-me en aquestes composicions de finals de l'edat mitjana i és amb el que jo he començat a treballar després en els laboratoris d'investigació aquí a Lo Spazio. El teatro yo creo que siempre es una forma musical, pero estoy convencido que prácticamente todas las artes tienen una forma musical intrínseca. En el teatro hay composición, hay ritmo, hay tiempos, hay sonidos, hay voces, hay volúmenes. Mi formación musical, conjuntamente a la teatral, deforma totalmente mi método de trabajo, con lo cual concibo el proceso de creación como la posibilidad de poder escribir partituras. Partituras para los intérpretes y estructuras para los diseñadores.